Senyor Falcó, entrem ja a la recta final de l'entrevista. Durant aquest mandat s'han desplegat els Mossos d'Esquadra a Badalona, s'han unificat en algunes actuacions amb la Guàrdia Urbana de la ciutat. Quina valoració fa vostè de la seguretat ciutadana a Badalona i quina proposta planteja Convergència i Unió en matèria de seguretat ciutadana? Miri, li faré una concessió al govern. No crec pas per la direcció política, sinó per la direcció professional. Crec que la nostra Guàrdia Urbana ha millorat sensiblement, tot i que continua sent un cos d'agents marmat, en fan falta. I nosaltres ens proposem que n'hi hagi més, que n'hi hagi fins a 70 més. No en 4, segurament en 4 anys no és possible de fer-ho, però en 6 anys i amb una bona política és possible d'augmentar la nostra plantilla de policia local per tornar a tenir policia de barri de veritat i no fer aquestes promeses que fan els socialistes que diuen a mig mandat es van inventar que hi posarien més guàrdies a Sant Roc, a Artigues, quan hi havia tots els problemes en allà, i va ser un invent, vull dir, ningú no va notar cap millora, no, en aquest sentit. Nosaltres volem que hi hagi la mateixa policia local de dia que de nit, volem més Guàrdia Urbana, ho tenim molt clar. A nosaltres no ens agafa cap complexa de ser conservadors pel fet de dir que volem més Guàrdia Urbana al carrer, perquè sobretot volem més civisme i necessitem fer complir les ordenances i necessitem més Guàrdia Urbana. I pel que fa als Mossos, creiem que la dotació és insuficient, i que en van perdre gairebé 40 agents pel camí en aquests darrers 4 anys i mica en mica els hem d'anar recuperant. Però sobretot del que ens hem de cuidar nosaltres és de tenir una policia local professional, motivada i suficient. I jo crec que la tenim professional, la tenim mig motivada i el que ha de fer un bon govern és fer-la suficient, i això és el que nosaltres ens proposem. Ha parlat ara de civisme. Darrere d'alguns conflictes vinculats amb la immigració, més que no pas racisme, el que hi ha és falta de civisme per part dels nouvinguts. De quina manera vostè creu que es podria resoldre aquest problema d'incivisme a Badalona amb els recursos que té l'Ajuntament, clar? Els recursos que té l'Ajuntament, quan no els té, se'ls troba, oi? Quan vol fer una cosa l'Ajuntament, oi que s'ha venut un solar per fer una rambla que ningú no havia demanat? Per tant, la qüestió dels recursos és molt elàstica. Si nosaltres poguéssim fer un canvi a Badalona, podríem treure moltes hipoteques que aquest Ajuntament té després de 28 anys de govern. I, per tant, trobaríem i aflorarien recursos que en aquest moment no hi són. Jo estic segur que hi són. La qüestió del civisme a mi em preocupa molt. I nosaltres hem fet diverses propostes sobre les qüestions de civisme, una de les quals va ser rebutjada per aquest govern, que era redactar una ordenança de civisme contundent i potent. Ara, jo crec que no serveix de res anar redactant ordenances si després no tens policies locals suficients que te les puguin fer aplicar, no? I per tant, el primer repte del civisme és que hi hagi una policia de proximitat suficient que expliqui primer quines són les ordenances vigents a la ciutat i després que apliqui unes sancions que finalment la burocràcia de l'Ajuntament no s'acabi menjant, perquè aquesta és l'altra. Posem sancions i la burocràcia del propi Ajuntament fa que si les pagues o no. I aquestes coses són les que s'han de millorar. El nostre compromís amb el civisme parteix de la convicció que ens convé tenir policia de barri suficient. I això durant 28 anys s'ha demostrat que no ha passat. Senyor Falcó, una pinzellada de l'àmbit de la cultura. Quina proposta cultural o quina política cultural aplicarien vostès a Badalona en cas de que governessin la ciutat? L'altre dia en parlàvem amb un acte precisament amb gent del món de la cultura, no? Aquesta ciutat és una ciutat deficitària en equipaments, i és una ciutat que no compta prou amb les seves entitats. És una ciutat que jo crec que ha de potenciar les coses que fa bé i que surten de la societat civil. El Festival de la Màgia ha de ser molt més potent, professional, ha d'arribar a poder ser un festival que ens doni beneficis i no només ens costi diners. El Filmets s'ha de professionalitzar, s'ha de potenciar. Són coses que es fan bé, que donen nom a Badalona, que ens fan ser arreu de Catalunya, arreu de l'Estat, arreu del món. Per tant, això que fem bé i que fa bé la societat civil, hem de comprometre recursos públics perquè sigui professional, perquè creixi i perquè sigui bandera de la ciutat. Però al mateix temps, nosaltres no podem permetre, és impresentable, que els nens i les nenes que fan ballet, per exemple, hagin d'anar a fer el fi de curs en aquest infame equipament que és el Teatre Principal, que és una vergonya que nosaltres tinguem un teatre com el Principal. Ens hauríem de negar a anar-hi. I una de les primeres coses que s'han de fer és tirar-lo a terra. Tirar-lo a terra, però assegurant
que tot això que han dit els socialistes, Iniciativa i Esquerra es compleixi. Tot això de que el Picarol el convertirem en un equipament cultural de referència. Nosaltres hi estarem d'acord, però no pot ser que Badalona tingui un teatre principal com el que té, o no pot ser, d'altra banda, si em permet una pinzellada, que tinguem aquest dèficit de biblioteques i que quan nosaltres vàrem proposar una biblioteca, aquest govern ens digués que no podia ser, que no podia ser, i ara es despengin proposant-ne dues. Nosaltres tenim clar que com a mínim en faríem una i la faríem a l'antic edifici de la Pier. Senyor Falcó, ens queda un minut d'entrevista. La futura governació de Badalona, quin govern li agradaria formar a la ciutat en cas que vostè pogués formar-lo? Amb qui es veuria en cor, si no pogués fer-ho en solitari, amb qui es veuria en cor de governar Badalona? Jo em presento per guanyar. Jo no em presento per pactar amb els socialistes o per pactar amb no sé qui i dedicar-me a fer de regidor de districte. No és aquesta la meva ambició. Jo em presento per guanyar i per ser alcalde de Badalona. I per tant, la qüestió dels pactes és una qüestió que nosaltres no ens hem plantejat. Idea de canvi, idea d'alternança, idea de que als socialistes els hi convé a ells i a la ciutat que passin a l'oposició. La idea és molt clara, liderar aquest canvi, guanyar aquestes eleccions, fer-ho des de la centralitat política. Aquest és el nostre objectiu. Jo no vull marejar la gent dient-li amb aquest sí, amb aquell no, amb aquell no sé què. No, ni crispació ni gent dormint a la palla. Centralitat, progrés per tothom i evidentment jo em sento capacitat, perquè si no em presentaria per ser el millor alcalde d'aquesta ciutat, i per tant ganes de guanyar aquestes eleccions. Després els ciutadans diran el que hagin de dir, però jo fins al 27 de maig tinc un somni i tinc un objectiu, i això és el que he de perseguir. Senyor Falcó, no tenim més temps. Candidat de Convergència i Unió a les eleccions de Badalona aquest proper 27 de maig. Moltes gràcies per ser aquí aquesta nit i molta sort. Gràcies a vosaltres.